El dret a la llibertat d'expressió, que és el primer dret i el dret fonamental de tots els drets humans, continua sent violat no solament pels poders, diríem, absoluts, sinó també moltes vegades pels poders democràtics. El PEN Internacional és una organització que té seus a tot el món i que vetlla pel mutu coneixement entre literatures, però també vetlla sobretot és un organisme vigilant per garantir la llibertat d'expressió, sobretot en el món de l'escriptura. Nosaltres treballem en aquest àmbit de l'escriptura sent molt conscients que la repressió s'exerceix en general. Per tant, convé que tothom sigui conscient que cal reivindicar la llibertat d'expressió i que com a humans, si no som lliures, no som absolutament res. Tot individu té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Todo individuo tiene derecho a la libertad de expresión y de opinión. Todo mundo tiene derecho a libertà di espressione e di opinione. Tutti hanno lo stesso diritto di libertà di opinione e di espressione. Každý člověk na světě má právo se svobodně vyjádřit. Každý člověk na světě má právo se svobodně vyjádřit. Každý člověk na světě má právo se svobodně vyjádřit. El dret a no ser inquietat per causa de les opinions i el de cercar, rebre o difondre les informacions, les idees per qualsevol mitjà d'expressió i sense consideració de fronteres. Article 19. Declaració Universal dels Drets Humans.